Diuen els que hi han estat que el que un dia va ser l'antiga Pèrsia, encara avui els narradors i les narradores expliquen les seves històries davant d'un enorme llenç il·lustrat en el que, amb l'ajuda d'una mena de vareta màgica, van assenyalant tot allò del que parlen. Expliquen també que moltes de les històries que narren van passar de veritat fa molts i molts i molts anys. I si el que m'han dit és veritat, es veu que en aquell indret hi va haver una vegada una ciutat habitada tan sols per dones. Tenien totes elles el pit dret, alçat, com si es tractés d'una magrana sedosa, i el pit esquerre escapçat i fort, com el d'un guerrer preparat per la batalla. S'explica també que Escandar, acompanyat dels grans de Rum, va voler anar a conèixer aquell indret. I com és propi a qualsevol noble, abans d'arribar-hi, els va enviar una carta que més o menys, creador de les esferes celests, de qui prové tota gràcia, tota justícia i tota bondat. Qualsevol que estigui dotat d'enteniment, qualsevol que no hagi trepitjat aquesta terra ocupat només en frivolitats, coneix les meves proeses i el meu poder. I sap que qualsevol que ha intentat escapar de les meves ordres ha conegut com a únic descans el que proporciona estar sota terra. No desitjo que cap lloc em sigui desconegut i és per aquest motiu que vinc fins a vosaltres. No amb ganes de guerra, doncs tinc l'ànima plena de pau i de desig de festa. Tancava la seva carta dient que algun savi de la ciutat la llegís i li donés una resposta. I dit això, va enviar un filòsof rumi perquè anés a l'encontre de les persones que governaven Harum. Només arribar a les portes de la ciutat, totes les dones esperaven aquell savi fora de les muralles. Van agafar la carta, la van llegir més d'una vegada, més de dues i segurament més de tres. I les que tenien poder de decisió van decidir respondre. Van preparar una processó de dones muntades a cavall. La primera d'elles, la que portaria la carta, anava vestida com una reina, però les altres no li havien pas de tenir enveja. La carta que elles van preparar deia més o menys d'aquesta manera. Que visquis eternament, altiu rei. Hem acollit el teu enviat entre nosaltres i hem llegit la carta diverses vegades, de principi a fi. Has de saber que si portes un exèrcit en aquesta ciutat, no veuràs ni el cel ni la terra, de tants cascs de cavall i peus preparats per la batalla com trobaràs. La nostra ciutat té innombrables carrers, cadascun d'ells habitat per 10.000 dones, que dormen amb les seves cotes de malla, verges, sense marit i preparades
per la batalla. No hi ha cap altra sortida del nostre país que no siguin les aigües profundes. I cadascuna de les nostres dones, si mai es veu inclinada cap al matrimoni, ha de sortir de la nostra ciutat i només en cas que tingui una filla tan altiva com nosaltres, ella, i només ella, podrà tornar. Has de saber també que qualsevol de les nostres dones que venci en una batalla a un aguerrit guerrer rebrà com a obsequi una corona d'or. I entre les nostres muralles n'hi ha més de 10.000 d'aquestes corones. Així que ja ho saps. Estimat rei, tu que ets poderós i noble, no tanquis la porta a la glòria del teu nom. No deixis que diguin que vas fugir de la batalla, perquè seria una vergonya que mai més seria oblidada. Així que ja ho saps. Si ets cortès i amable i vens amb so de pau, com ens indica la teva carta, no has de patir, perquè et rebrem amb joia i amb festes, unes festes tan grans que eclipsaran el sol i la lluna. El rei va repetir que anava en son de pau, que l'únic que volia era conèixer com vivien, descobrir tots els misteris del món que encara li resultaven amagats. I així, les dones van decidir preparar un seguici de 2.000 dones sàvies i prudents que anessin a rebre el rei i a donar-li les respostes que necessitava. I ell, content amb aquesta segona resposta, va pujar al cavall juntament amb els seus homes i tot el seu exèrcit es van dirigir fins a Harum. Ai, però, el camí no va ser pas fàcil. Van trobar-se les inclemències del temps, tempestes, i semblava que mai podrien arribar. Quan eren gairebé a les portes de la ciutat, es van trobar un grup d'homes i dones negres de dalt a baix, que els van dir: el que us ha ocorregut ha estat cosa nostra. I si així us ha passat, és perquè desconfiàvem d'uns estrangers que creuaven les nostres terres, que era quelcom que mai no havia passat. Però bé, si heu superat la prova, és que mereixeu anar a conèixer Harum, la ciutat de les dones. I així va ser com el rei Iskandar, gràcies a aquelles 2.000 dones sàvies que li van explicar tot el que va voler saber, va poder conèixer-ne els secrets. I quan va haver sabut el que ell volia, va enfilar cap a Occident a viure noves aventures. I diuen que així va acabar aquesta. I com diem a Catalunya, conte contat. Aquest conte se'ns ha acabat.